Votaré les CUP perquè crec en una educació diferent, una educació lliure, i per a mi l'educació no són uns mestres ensenyant, sinó uns xiquets aprenent en llibertat. Perquè davant la magnitud de la crisi i dels privilegis de la classe política cal canviar el sistema des de l'arrel i l'únic partit que aposta per la radicalitat democràtica són les CUP. Per què votaràs a les CUP? Perquè donen idees dignes per a gent digna. Jo votaré a les CUP perquè són les úniques persones que es presenten a les eleccions. La resta estan venuts. Votaré les CUP perquè tinc molt clar qui ens està robant, perquè la independència que jo vull és la independència real, que no estigui sotmesa a cap altre estat ni a l'Europa del capital. Jo votaré les CUP perquè no retallaran en drets socials per a salvar banquers. Gent que cobrarà en un mes molts més diners que jo veuré en tota la meva vida. Perquè són els únics que tindran el que s'ha de tindre per acabar la corrupció en aquest país, senyor president?